ens trobem a la població del Masnou, al Capravo, on diferents productors de la comarca s'han apropat per exposar els seus productes i donar-se a conèixer. Ens dona aquest accés a aquests productes de proximitat que beneficien el conjunt del municipi. Quan anem al Capravo hem vist que hi ha productes d'aquí de la terra. Coneixia l'Espinaler, el vermut Sisa. Hem vingut a fer la compra setmanal a la Capravo i hem conegut altres productes de proximitat. Ha sigut una sorpresa, la veritat. Aquest és el tercer any que fem això amb Capravo. Ells aposten pel producte de proximitat i nosaltres hem de recolzar aquesta proposta. Aquest esdeveniment és important, sobretot per aquest producte final, no? Apropar-lo de forma tan directa com fa Capravo és una molt bona eina per la distribució i per la seva expansió.